Hola alumnes, anem per aquest penúltim vídeo del tema de sistemes d'equacions. En aquest vídeo explicaré el sistema de reducció. Personalment és el meu sistema favorit per resoldre sistemes, considero que és el més ràpid, però bueno, tots són igual de vàlids. Llavors, en què consisteix aquest sistema? Aquest mètode de resolució, bàsicament, el que es tracta és de que sumem o restem una equació amb l'altra. Però per poder fer això necessitem tenir algunes consideracions. En primer lloc, les dues equacions han d'estar ordenades de la mateixa manera. Què vull dir? Per exemple, aquesta primera equació és la mateixa que aquesta altra equació d'aquí. Si us fixeu, ara, la primera i la segona equació, malgrat són les mateixes que hi havia fa uns segons, ja no estan ordenades de la mateixa manera. Aquesta primera té primer el terme i, després l'igual, després un terme independent i després un terme x. En canvi, aquesta segona primer té un terme x, després un terme i, l'igual i el terme independent. Per tant, les necessitem les dues ordenades de la mateixa manera. No cal que sigui com abans, també podria ser amb aquest ordre. Fixeu-vos que ara estan ordenades de la mateixa manera. Terme i, terme independent, terme x. Dit això, anem a ordenar-les com abans. Fiquem aquí aquesta x i aquest 3x el tornem a escriure aquí. Llavors, aquesta és la primera consideració que hem de tenir, mateix ordre. A continuació, el que necessitem és que una de les dues incògnites, o la x o la y, tinguin, sense tenir en compte el signe, el mateix coeficient. Què volia dir el coeficient? El coeficient d'un monomi és el número que l'està multiplicant. Recordeu que aquest número, com tot número, té signe. A vegades serà positiu i a vegades serà negatiu. Però el que dic és que el que ens importa és el número en concret sense el seu signe. Per tant, necessitem que una de les dues incògnites tingui el mateix coeficient. Anem a veure quin coeficient té cada incògnita aquí. A la primera equació, la x, el seu coeficient és un 1. Quan no hi ha un número és el mateix que tenia aquí un 1 multiplicant. A la y, el seu coeficient és un més 2. D'acord? A la segona equació, el coeficient de la x és 3. I el coeficient de la y és menys 2. Per tant, si us fixeu, les i's tenen el mateix coeficient. Per tant, ho tenim. En el proper exemple veurem què hem de fer quan el coeficient no és el mateix. Per tant, una vegada tenim els coeficients igualats, ara el que hem de fer és sumar o restar les expressions. Llavors, què vol dir això? Doncs jo puc sumar-les o restar-les tenint en compte que el que té x es podrà sumar amb el que té x, el que té y es podrà sumar amb el que té y, i els termes independents es podran sumar entre ells. Quan dic sumar també vull dir restar. Llavors, hem vist que tenim igualat el coeficient de la y. Aquí tenim un 2 i aquí tenim un 2. Però aquest 2 és positiu i aquest 2 és negatiu. Quan tenim els coeficients igualats, però els signes són diferents, el que hem de fer entre les dues equacions és una suma. Si tinguéssim el cas contrari, si tinguéssim aquí un més, que no és el cas, com estan igualat tant en número com en signe, el que hauríem de fer és una resta entre les expressions. Com no és el cas, anem a fer la suma i en el proper exemple ja farem el cas contrari. Llavors, anem a arreglar-ho això. Llavors, com sumem aquestes expressions? Doncs terme a terme. Ara el que farem és x més 3x. X més 3x són 4x. Ara què hem de fer? Ara el terme i amb el terme i. 2i més menys 2i és el mateix que dir 2i menys 2i. 2i menys 2i doncs és res, és 0. D'acord? Aquesta és la gràcia d'aquest mètode. Hem eliminat una de les incògnites. I ara, per últim, ens queda 5 més 4, doncs són 9.
I el que ens ha quedat aquí és una equació de primer grau, com aquesta. 4x igual a 9, per tant, x és igual a 9 quarts. Ja ho hem trobat. Ara hauríem de trobar la y. Com? Simplement anant a una de les dues expressions, podria ser la primera, substituint x per valor trobat i resolent l'equació de primer grau que ens queda. Multipliquem per 4, per tant ens queda 8i és igual a 20, d'acord? I ara simplement trobem el valor de i. 20 menys 9 són 11 i ens queda que i són 11 vuitens. Anem a fer un altre exemple una mica més difícil. En aquest exemple d'aquí, si us fixeu, ja tenim les equacions ordenades. Recordeu que això era el primer requisit, que estiguessin ordenades de la mateixa manera. Però no tenim els coeficients de cap incògnita igualada. És a dir, mirem els coeficients de les x. En la primera equació el coeficient de x és un 6 i en la segona és un 2. Per tant, no estan igualats. En la primera equació el coeficient de y és un 5 i en la segona és un 3. Per tant, tampoc estan igualats. Però fixeu-vos que podem recórrer a un petit truc que ens facilitarà molt la vida. Anem a intentar igualar els coeficients de les x. D'acord? Per tant, jo vull que a la primera i a la segona equació les x tinguin el mateix coeficient. Per tant, què és el que haurem de fer? Com vull igualar els coeficients de les x, a la primera equació la multiplicaré pel coeficient de la x de la segona equació. Per tant, per 2. I a la segona equació la multiplicaré pel coeficient de la x de la primera equació. Insisteixo en que estic multiplicant pels coeficients de les x perquè vull igualar els coeficients de les x. Si jo volgués igualar el coeficient de la y, ho faria amb els coeficients amb el 5 i el 3, és a dir, multiplicaria aquesta primera equació per 3 i aquesta segona per 5. Llavors, com volem igualar els coeficients de les x, multipliquem per 2 la primera i per 6 la segona. Per tant, multipliquem terme a terme. 6x per 2 són 12x, 5i per 2 són 10i i 7 per 2 són 14. Ara multipliquem la segona per 6. 2x per 6 són 12x. Fixeu-vos que hem aconseguit igualar el coeficient de la x. 3i per 6 són 18i i 1 per 6 són 6. Ara, si recordeu de l'exemple anterior, una vegada tenim igualat el coeficient d'una de les incògnites és quan podem sumar o restar. Llavors, en el cas anterior, els signes dels coeficients eren contraris. Era un més i un menys, i llavors sumàvem. Però en aquest cas, els signes de la x és més 12 i més 12. És el mateix signe. Per tant, en aquest cas el que farem és una resta. I recordeu, resta terme a terme. Els termes x es restaran dels termes x, els termes y es restaran dels termes y, i els termes independents es restaran entre ells. Llavors, 12x menys 12x és res. 10 vegades i menys, amb aquest més queda menys, 10 vegades i menys 18 vegades i són menys 8 vegades i. I aquí tenim 14 menys 6 són 8. Per tant, el que ens queda és una equació de primer grau, menys 8i és igual a 8, per tant, i és igual a 8 dividit menys 8, i això val menys 1. Ja hem trobat el valor de i, ara simplement hem d'anar a qualsevol de les equacions i trobar la x canviant el valor de i pel valor trobat. Estic agafant la primera equació, canviaré aquesta i per menys 1. 5 per menys 1 igual a 7, i això tenim que 6x és igual, això són menys 5
que a l'altra banda serà un més 5, això suma 12, per tant, x és igual a 12 dividit de 6, que són 2. I això és el mètode de reducció.